Encara parlant de la segona divisió B, un dels secrets del Lleida per classificar-se al play-off ha estat, sens dubte, el seu porter, Ivan Crespo, un porter càntabre que ha mantingut una pila de vegades la porteria a zero, facilitant, doncs, la classificació del Lleida per al play-off. L'Albert Nadal, un estudiant en pràctiques a la redacció d'esports d'aquesta casa i bon aficionat de Lleida, ens ha preparat aquesta informació. Ivan Crespo s'ha guanyat l'estima de l'afició lleidatana. Procedent del Real Múrcia, va fitxar pel Lleida Esportiu amb la complicada papereta de substituir el carismàtic Pau Torres. Tot i saber que el llistó estava alt, Crespo va arribar amb les coses clares. Vine con mucha ilusión, ya lo dije en la presentación. Mi objetivo era intentar volver a jugar en segunda. El Lleida era un equipo que había estado siempre peleando por los play-offs, había jugado varios play-offs y creo que era un sitio bueno para mí para intentar tener continuidad y volver al nivel que había mostrado ahí atrás. El santanderí ha quallat una gran fase regular i ha firmat uns números excel·lents. En un total de 36, ha deixat la porteria 0 en 24, 14 d'aquestos al camp d'esports. De fet, juntament amb Jan Oblak, de l'Atlètic de Madrid, és el porter que ha estat més partit sense encaixar de tot el futbol professional estatal. Unes xifres que no haurien estat possibles sense el treball de tot el grup. Me sentía arropado por lo primero por todo el equipo, después por el cuerpo técnico que me ha dado la confianza desde el primer día. La gente de Lleida también me ha tratado muy bien y al final cuando te sientes bien pues es más fácil que salgan mejor las cosas. Arrodonir la temporada passa per l'ascens a segona divisió A, una categoria que el Lleida no trepitja des de fa 10 anys. Prepararlo con ilusión, afrontarlo con tranquilidad. Creo que hemos hecho las cosas muy bien y tenemos que disfrutar en el campo. También vamos a sufrir y a ver hasta dónde somos capaces de llegar. Ben segur que les aturades d'Ivan Crespo continuaran acompanyant el Lleida Esportiu durant la disputa de la promoció d'ascens.